Hola, benvinguts al taller d'escriptura creativa. Jo em presente, soc Laura Boronat, soc una aficionada a l'escriptura, que tinc diverses cosetes escrites ja, i des d'aquest punt vinc a compartir amb vosaltres les coses que he après i tinc una mala notícia. Jo no tinc la veritat absoluta en res del que vaig a dir. La veritat absoluta no existeix. Simplement he vingut així a compartir les cosetes que he après en este camí i intentar que tots junts ho passem el millor possible. Comencem. Com millor començar un curs d'escriptura creativa que sapiguem el què és l'escriptura creativa? Bé, vaig a llegir el que diu la Wikipedia. A veure, l'escriptura creativa és aquella de ficció o no, això és molt important, perquè escriptura creativa pareix que sempre entenem que són coses com a molt rimbombants o molt que se'n van de la realitat. No, pot ser una cosa molt realista, però fora de la creació artística. M'explique. És aquella de ficció o no que desborde els límits de l'escriptura professional, periodística, acadèmica o tècnica. Això vol dir que l'escriptura creativa és tot allò que no siguen assajos, manuals, memorandos i coses molt tècniques. Tota cosa que se'n vaja de la tècnica i de la ciència, diguem. L'escriptura creativa consisteix en construir universos, construir personatges i construir situacions d'una manera artística, emocional i per a transmitir un tipus d'art, no per a explicar com funciona una rentaplats. M'explique, veritat? Si li donem vida a un rentaplats i posem en un paper el que pensa el rentaplats, estem tractant d'una escriptura artística. Si anem simplement a escriure un manual de com funciona aquest rentaplats, serà una escriptura científica, tradicional, pràctica, però no l'escriptura creativa, que és la que anem a tractar. Una altra cosa molt important, abans de començar res, és que vull que sapigueu, igual que vos dic una cosa roïn, vos dic una cosa bona. Vull que sapigueu que tots som escriptors. Us agrada o no escriure, tots som escriptors, i més avui en dia. Perquè avui en dia tots escrivim més que s'ha escrit mai abans en ningú temps de la història. Avui en dia tots escrivim per WhatsApp, escrivim e-mails, tots tenim xarxes socials, tots compartim missatges, en fi, tots escrivim pràcticament tots els dies. Raro serà el dia que no escrivim. Bé, en què ens vindrà bé l'escriptura creativa? O quan intentem aplicar-la sense saber ni que estem tirant mà de l'escriptura creativa? Simplement quan volem escriure un missatge un poquet més enllà de vaig a arribar tard o vinc a dinar a les 2. Quan volem dir a una persona el que sentim, quan volem dir-li que ens agrada alguna cosa que ha fet, quan volem dir que estem enamorats. Sempre que busquem una manera un poquet més original i artística, a la fi, de dir una cosa, estem tirant mà de l'escriptura creativa. Tenim dos conceptes, escriptura i creativitat. Tots som escriptors, ja sabem que tots escrivim absolutament tots els dies i tots tenim una tendència, o intentem tindre-la inclús sense donar-nos compte, que intentem escriure de manera artística, de manera que no siga pesant o que siga més graciosa, per a que llame un poc l'atenció, que la gent estiga més a l'hora de les cosetes que escrivim. I en aquesta intenció de ser un poc més creatius és on entra la creativitat. La creativitat no és més que... Este concepte és un poquet estrany d'explicar. La creativitat és una activitat autotèlica. Què vol dir això? Que és una activitat de per si. No necessita de res més per a ser una activitat. És a dir, ho entendrem millor si ho comparem amb escoltar música, amb fer esport. Són activitats de per si. És a dir, uno no necessita escriure per a ser creatiu, sinó que la creativitat de per si existeix com una activitat independent. Hem de fomentar aquesta creativitat per a poder plasmar-la a l'activitat de l'escriptura. Com anem a fer-ho? Intentant ser creatius tot el dia. És molt important pensar que si té inquietuds front a l'escriptura o alguna altra activitat artística, és escriptor les 24 hores del dia.
no sols és escriptor en el moment que s'assenta davant del paper o davant de la pantalla per a començar a escriure, no. Un és escriptor durant tot el dia. Per què? I si no ho és, ho ha de començar a ser ja. Hem de pensar en la idea del conte que tenim en el cap, la novel·la, la història, el que siga, una narració curta, hem de pensar en ella les 24 hores del dia. En resum, el que hem de fer és intentar explotar la nostra creativitat. I com anem a fer això? Treballant-la. Hem d'intentar observar l'ambient amb una visió més crítica, amb una visió d'esponja, d'intentar absorbir les coses que es pareixen curioses i intentar coure-les dins del nostre cap, mesclant-les en la nostra visió i segur que d'ahí, d'aquest caldo que crearem, eixirà un menjar exquisit. Hem de tractar de fer les coses de manera diferent. Ja a partir d'avui hem de tractar d'escriure, quan escrivim un missatge hem de pegar-li una volteta més allà. Hem d'intentar ser sempre un poquet més creatius, d'aportar alguna idea més, de fer les cosetes un poquet més riques. Així, poquet a poquet, anem acostumant el nostre cervell a ser sempre més creatiu. Moltes vegades en les activitats més mecàniques del dia ens poden vindre idees que ens van a servir per a una novel·la, per a una història, per a un gir d'un personatge, per a una escena. Aquestes coses que ens venen al cap, que pareix mentira, però apareixen en les situacions que menys es podem imaginar, com per exemple la cola del supermercat o en alguna activitat molt quotidiana, hem d'anotar-les. Jo vos aconselle de veres que ho anoteu. Avui en dia tenim moltes maneres d'anotar les coses. Podem tindre una anotació del mòbil, podem tenir una llibreteta i anotar-ho ahí, un bloc de notes, on siga. També moltes voltes aquesta cosa de que uno s'alça de dormir i ha tingut un somni espectacular o molt emocional que t'ha fet sentir d'una manera molt específica que no havia sentit mai o una cosa molt curiosa. Si no ho anotem, se'ns va del cap. Deixem de tindre aquesta sensació en el cap que era tan xula, encara que parega mentira, de veres, uno pensa, no, jo això no vaig a oblidar-ho, és impossible. No, ho oblidaràs, de veres, fes-me cas. Hem d'anotar les coses, és molt important. I per a tancar este primer vídeo en el que hem après, en resum, que tots som escriptors, què és l'escriptura creativa, que és aquella que s'aparta de la tècnica pura i dura i de l'explicació de les coses tècniques, sinó que anem un poc més allà, intentem explicar les coses de manera més creativa i més emocional. I per últim lloc, voldria insistir en treballar aquesta creativitat en totes les activitats diàries que puguem, pegar-li moltes voltes a les històries que tenim en el cap, als personatges, durant les cosetes que estem fent en el dia mecànic i que ens permetisquen abordar aquestes idees sense, clar, caure un bac o tropeçar en algú o fer una feina malament, no? No podem estar resolvent una equació i començar a pensar en si el xic li dirà a la xica que sí que vol anar al ball de la nostra història, no? Aquestes coses no. Però mentre estem menjant-nos un pla de fideus, pues sí que podem començar a pensar un poquet en què li passarà a la princesa, si serà ella la que salvarà el príncep del drac o vindrà el drac i se'ls menjarà els dos. En aquestes activitats quotidianes podem anar pegant-li voltes al cap i segur que ixen coses molt xules. Què farem en aquestes coses xules que ixen? Anotar-les. Què passa en aquests somnis? Només ens alcem del matí, que tenim el cap de ostres, el que he somiat, ha sigut espectacular, això no vull que oblidar-ho mai i he de plasmar-ho on siga. Anota-ho ja, anota 4 línies, 4 frases o paraules en el mòbil, en un bloc de notes, on siga, ho anotes i ahí, pareix que no, però et servirà moltíssim per a quan vagis a sentar-te a escriure, tindre ja una base d'idees o d'emocions prefetes, no? El poses en aquest punt en el que ho has escrit, la teva ment, pam, retrocedeix a aquest punt, ho sent i ho pots volcar. El cervell és supervago, vale? Val la pena que ho anotes perquè ho oblidaràs i si ho oblides et donarà molta ràbia perquè tu tindràs una sensació molt clara de que era una cosa impressionant, que anaves a canviar el món en aquesta idea,
però el teu cervell no ha volgut retindre-la i aquestes coses passen i donen molt de coratge. Vos recomano que ho escriviu. I com a últim concepte per a treballar la nostra creativitat és, ho sé molt, és molt avorrit, de veres, és fatal, però és la disciplina. I és que la disciplina fa falta per a totes les arts, per a totes les tècniques i per a tota cosa en la que vulguem millorar. En què em refereix quan vos dic disciplina? Disciplina és escriure. A veure, si vols ser escriptor, és que això sona a perogrullo, no? Però és que és així. Si vols escriure, escriu. Com més escrigues, millor ho faràs. I és que pareix una tonteria, però és de veres. Ara, no sé si en una balança de què és més important, si escriure o llegir, no sabria què dir, perquè un no va poder escriure si no lleig. I n'hi ha que llegir molt i de molts gèneres diferents. No podem encasillar-nos, està clar que sempre ens agradarà més un gènere que altre, no? A lo millor a algú li encanta la fantasia i diu, ostres, jo per què m'he de llegir ara, no sé, algo més històric, no? Pues procura dins d'un altre gènere, moltes voltes n'hi ha combinacions de gèneres, que això serà una cosa que parlarem més avant, però n'hi ha que intentar llegir diferents coses de diferents autors, perquè si no és una manera molt trista de limitar el nostre coneixement. Està bé llegir, sempre, més val llegir sempre el mateix autor que no llegir res, no? Però si obrim el cap a diferents visions de la literatura, segur que ens enriquim molt més. El cervell, igual que era tonto per a oblidar coses que trobem que són molt importants, de manera com un poquet en segon pla, el cervell va adquirint estructures, va adquirint maneres de redactar formes verbals, va adquirint maneres d'expressar descripcions i diferents recursos que poquet a poquet anem assimilant dins d'ell i no som conscients, però conforme més anem llegint, més anem adquirint fluïdesa per a redactar. Ja no sols per a llegir, això és una altra. Com més llegim, més ràpid llegirem, perquè hi ha unes estructures prefixades de coses entre comes, acotacions, tal, que el cervell fa una lectura d'una entonació i li és com a molt més ràpid tancar les frases i llegir-les mentre anem llegint. No sé si m'explico, és un poc difícil d'entendre, però en resumens, si volem ser escriptors creatius, hem de llegir moltíssim i hem d'escriure moltíssim. I no sols en un ratet en el que li dediquem... Clar, està clar que no tenim tot el dia per a posar-nos a escriure, no? Però hem d'intentar buscar un huequet en el dia en el que sempre tractar d'escriure un poquet. Intentar motivar-nos i escriure un poquet. Que no podem escriure? Llegir. Portar sempre un llibre entre mans, llegir un ratet per a relaxar-se, buscar un rato per a fomentar tot això. I poquet a poquet, ahí anirem creixent en este tema. Ja veureu com si vos ho promet. I res, ara que ja sabem que no tenim excusa, perquè tots som escriptors i que tots som capaços d'exercitar la nostra creativitat, anem a donar pas al següent vídeo en el que parlarem de les eines d'escriptura. Quines seran les més còmodes, el paper o les coses digitals. Això per al següent vídeo. Moltes gràcies per haver-me escoltat.